Ja tenim anunciades unes altres eleccions al Parlament. Ens diuen que aquestes seran plebiscitàries o que ens preparem per a una ruptura democràtica. El mateix que portem sentint els darrers anys. Aquells que han fracassat a l'hora de fer la independència us diran que aquesta vegada no fallaran, però que necessiten, això sí, el vostre vot. No plantejaran cap idea de Catalunya que no vagi més enllà dels eslògans habituals. Parlaran d'exili, de repressió i de com de dolent és l'estat espanyol. I ens presentaran a tots plegats com unes víctimes. Però les víctimes no guanyen mai, només expliquen les seves desgràcies. Davant d'això hi ha catalans que en aquestes eleccions no voldrem explicar-vos les penes de la nació perquè ja les coneixeu prou bé. En canvi, volem mostrar-vos i demostrar-vos que Catalunya és un poble que ha pogut sobreviure sempre perquè té enginy i perseverança. I que els nostres valors col·lectius, de gent emprenedora i que no defalleix davant l'adversitat, són els que hem de potenciar i traspassar a les futures generacions. Estem disposats a que, amb el nostre exemple, demostrar que Catalunya no tornarà a ser humiliada i que se la respectarà com a qualsevol nació, sigui gran o sigui petita. Volem fer que d'una vegada per totes els catalans ens sentim amos de casa nostra i amos del nostre destí, perquè serà llavors quan sí que la independència la tindrem a prop.